El projecte de crear un equip inclusiu amb la col·laboració d'Esproseat ha estat tot un èxit pel centre d'esports L'Hospitalet. L'any passat va arrencar amb una dotzena de jugadors i jugadores. Ara, just quan ha començat la competició oficial, ja són una vintena. Segurament part d'aquesta bona acollida s'explica pel bon ambient que respira el vestidor. Para ellos lo importante es que disfruten, que se lo pasen bien y que vayamos para adelante, y eso, el objetivo es que cada año vengan más chicos y que cada año estén más contentos. Al fin y al cabo, para ellos es una vía de escape, es una oportunidad que tienen para lo que tú dices, socializar, hablar entre ellos y sobre todo para pasarlo bien, y lo importante es hacer deporte, o sea que perfecto. La plantilla assegura estar molt a gust vestint la samarreta riberenca i poder entrenar a les mateixes instal·lacions de l'estadi municipal. Pues maravilloso, este campo espectacular, y poder representar el equipo de tu ciudad es una cosa increíble. Soy delantero, vamos a ganar y poco a poco y somos una piña. El míster bien, buen bajo y buen entrenador. Sí, ayudamos a ganar bien, chutar, cabeza, de todo ejercicio. Un dels propers reptes passa per aconseguir que més jugadores s'apuntin a l'equip, més ara que el futbol femení està creixent de manera exponencial. O sea, el fútbol es parte de todos, no es solo, o sea, no tiene género, es masculino o femenino, y sería súper buena noticia que viniesen más chicas a probar. O sea, todas son bienvenidas, o sea, que perfecto. L'Hospi Inclusiu competeix cada dissabte a les lligues de futbol 7 i futbol sala que organitza la Federació Catalana d'Esports per a persones amb discapacitat intel·lectual.